Punt final a la temporada de les categories de base. Les diferents lligues de primavera han abaixat el taló, des dels prebenjamins fins als juvenils. Així doncs, cada club ha rebut ja el trofeu que l'acredita com a campió de la Lliga de Primavera 2019. El club que més trofeus ha guanyat aquest cap de setmana ha estat la UE Santa Coloma, que n'ha recollit 5, inclosa la Copa Federació en categoria cadet. Després, amb 3, hi trobem l'Inter d'Escaldes i el Futbol Club Encamp, amb una victòria en categoria femenina per a cadascun d'ells. Els clubs que han aconseguit guanyar dues lligues de primavera són el Futsal La Massana i el Futbol Club Ordino. Per últim, amb un trofeu, hi trobem el SAE Sant Julià, el CE Coma Pedrosa, el Futbol Club Lusitans, el Vallbanc Santa Coloma i l'FF Andorra, que va guanyar la categoria femenina infantil cadet. Els joves jugadors esperen ja l'inici de la propera temporada.